música de Saúl Gómez i de nou ens trobem davant d'una altra estrena per a versió de dolçaina i metal. Ara és la marxa moro JJ Cervino. José Joaquín Cervino va ser un erudit i escriptor romàntic espanyol del segle XIX, del que enguany es celebra el 200 aniversari del seu naixement. Cervino sempre va considerar Ontinyent com la seva casa. Allí es va criar, allí van néixer els seus germans i també va ser alcalde de dita localitat. La penya Otilio de la comparsa Mudèjars d'Ontinyent li va fer l'encàrrec a Saúl d'aquesta versió per a metall i dolçaina per tal de commemorar l'efemèride d'un dels grans escriptors d'Ontinyent que també va arribar a ser magistrat del Tribunal Suprem. I aquesta marxa mora, la colla la comparteix amb el més veterà dels quatre càrrecs, el capità moro de la Filguàrdia Jalifiana, Jaime Pérez Cardona. Tal volta Jaime, el fer un càrrec era l'única cosa que et restava per completar una gran carrera festera on has desenvolupat tots els jocs